Vamos. No diu ¿Seguro? res, No. Ah, sí. Oh, Recording is on. ¡Pum! ¡Jefe de equipo! Jefe d'equip! ¡Estoy grabando! Benvinguts al capítol 7 de Set. Nois Veïs, El 7. en el que parlarem una vegada més del que hem vist online i de les cançons que ens han agradat o no ens han agradat o que en volem parlar tant sí com no. I el Dani parlarà de Wardruna, ¿no? Com sempre. El Dani parlarà de Wardruna. Hoy tengo prohibido hablar de Wardruna. Hòstia, pues yo iba a decir... No. Nada. De hecho, mira. Tengo aquí un post-it. Hombre, el primer gat del capítol. Molt bé. Wardruna Manchester. Guardona Manchester. Molt bé. Però és que heu vist algun streaming o què? O heu anat No. a algun concert? Ja hi han hagut concerts. Ah, No. sí? Pocs, Hi ha hagut concerts, però ja? pocs i de molt petita aforo, però sí. Això s'ha de pensar, Si a l'octubre hi ha la recaiguda, fins a l'octubre es pot anar a llocs. Això és interessant, en realitat, No, o què? Bueno, no sé si el tema d'aforament i tot això, però... Ara he fet una trucada amb uns companys de fotografia i hi havia el Xavi Mercader, gran reconegut en el mundillo perquè porta molts anys i tal. I bueno, perquè és una llegenda. Avui mateix ha penjat fotos dels Rolling Stones del 1990, saps? Vull dir... Hòstia, Quan ho jo havia vaig fet ell, néixer. no? O sí. Eh? Puc ja, Gerard? Jo ho he posat, de fet he posat un comentari de mira, jo tenia 2 mesos, saps, aquí. Era una paja todavía yo. Sí, i m'ha sorprès molt que el tio ha dit que ja porta 13 concerts, ell, saps? Com a què? 13 concerts des del març. En sèrio? Ja sí, és un fora de sèrie. Sí. És un... Però de què? I nosaltres aquí, discutint. De la seva filla en el col·le o alguna cosa? A porta tancada? Que no, concerts que ell va a tot, tio. Vull dir, és brutal. Ha anat al Jamboree, ha anat al Palau de la Música... Vull dir, Vale, et refereixes a... Sí. Vale, tot tipus de... D'acord. Sí, ell és el de... Com es diu? Aquest català, Enderrock. Underrock, sí. Ah, sí? Hòstia. Conozco. Vale. He fet l'associació. Sí. Intentava pensar en algú molt black. Bueno, pues res, a part de no anar a concerts, heu vist algun directe o què? No, directes no, però sí que he escoltat coses noves que han llançat gent que m'agrada. Molt bé. Esta semana Grima, es una banda de black, Ah, sí? Sí, Grima. ha sacado un single. Y Hòstia. Lo de Serpiente. Està bé o què? está muy bien. Y utilizan otra vez la melódica, el piano este que se sopla. Ah, sí? Sí. Me encanta Grima, tío, no sé, me mola mucho. Porta un dia, tio. I així ens Mira, ho pues la ensenyes. semana que viene voy a traer Grima. Hala, toma por Hola! Molt bé. Molt bé. A no ser que decidamos de que la semana que viene sea temática de tu puto primer disco que te compraste. A mi Que m'encantaria. jo crec que tocaria. Vale, Sí. lo hacemos, ya está. Establim-ho. Next week, first album I paid, o sea, con tu dinerito de 13añero o 12añero, lo que sea, el primer álbum que te pillaste. Però jo l'estic veient des d'aquí, saps? El tinc aquí al Yo lo menjador. tengo aquí detrás, o sea que... Pues, jo vaig veure tot el directe de Braid i va ser un concert espectacular que encara està a YouTube i que us recomano molt perquè només per veure la producció ja val molt la pena. Podéis O pasar sigui, el anaven... enlace. Pues sí, Bueno, sí, el passaré i el posaré també a la descripció del vídeo o alguna cosa. Va estar bé, molt bé. Va estar molt bé perquè tocaven al mig de les muntanyes de no sé què, de Noruega, Hòstia, què dius? i estaven enxufats a una cabanya que hi havia al costat, vull dir, molt heavy, i amb una producció que tenien drons que anaven per les muntanyes, vull dir, unes Jo vaig coses... veure un trosset que s'estava fent fosc o no sé quines hòsties. Sí, aquest és l'únic problema que van tenir, perquè de so va ser espectacular també, Sí. va ser que se'ls estava fent de nit i tenien focus però no eren prou potents. Llavors s'anava veient cada cop més fosc, però bueno. Potser estava fet aposta, no creus? Sí,
Però hi ha un moment del vídeo que obren com unes fogueres i tal, bueno, com unes antorxes, i dius, hòstia, mola, saps? Però igualment, tot i així, no es veia bé el vídeo. Llavors era com... Jo crec que ha sigut una cagada a nivell de vídeo i ja està. Però bueno, de llum. Però bueno, a part d'això, vull dir, jo crec que és dels millors directes que he vist en quant a producció i bueno, i tot. Pues A més, va sortir el cantant del Balfar, el cantant de Windir, va sortir el germà... Ah, val. Digues. Va sortir el germà a cantar cançons de Windir i tal. I, tio, damn! Va ser molt guapo. Com es deia? Tenia un nom, em sembla. Jimbo. No. Balfar. Balfar era el cantant. El cantant, però el seu germà, dic. Ah, no sé el nom. Em sembla que anava també, però no sé. Bueno, però bueno, molt guai. Està el vídeo, crec que encara està Subterráneo, que va ser exclusiva espanyola. Subterráneo Webzine, al Facebook. Jo ho veuré. Un altre que va estar guai, Gerard, va ser el de Elende, Hòstia, és veritat que vam veure el bolo de l'Ende, també. Va estar molt bé, sí. Elende va ser un passot, molt ben actualitzat, molt ben portat. No me'n recordo les bandes que anaven amb ells, no me'n recordo. Jo tampoc, jo vaig veure el final dels penúltims, o sigui, i els últims eren Elende, o sigui, no, ni idea. Però passot, Va estar molt bé, però al principi em va semblar una mica fluix, no? Però després va anar remuntant, o almenys vaig entrar jo en l'atmosfera, no sé. Vas entrant, sí, a l'atmosfera. Sí. Vale. Molt bé. Molt bonic, Gerard. No sé si el único que ha visto directos esta semana. Está mal liado de la pizza de Mandingo. Sí. Más liado que el fontanero del Titanic. Qui comença avui? Si seguim la d'això, podem fer o chill tralla o tralla chill. Què voleu fer? ABAB o BABA? Vull chill. Primer chill? O acabem amb chill o comencem amb chill? Què preferiu? Comencem amb chill. Ja començo jo, si voleu. Vale. Jo us portaré una banda de Rússia. Diria que és un one-man project, però la veritat és que no m'he preparat massa avui. Així que no... Trae música, punto. No ho diré. Però bueno, és un grup que recordo que quan van treure a l'Eviscerate Soul, un disc que tenen del 2014, em va impactar molt perquè és un post-rock, però no és el típic post-rock de tremolo picking tota l'estona i tal, sinó que és post-rock té un piano sempre, totes les cançons, que és molt predominant i no sé, és molt chill i tal, i no té veu i m'agrada molt i ja està, i no tinc més història que explicar d'això. Fin!
Ja està. Que bonic. Que bonito, Gerard, què passa? Què és això, tio? És que és un àlbum molt maco, és tot així, a més. Sí. Me mola mucho cuando la gente alarga las intros. O sea, esta canción la he considerado mucho una intro de 2 minutos porque Sí. hasta que va a empezar... Tocotón, ton, ton, ta. Sí. Tocotón, ton, ton, ta. Y te lo está pidiendo el cuerpo en plan, ¡empieza ya! Bueno, i juguen una mica amb això, no? Muy bonito. És un dels problemes, diguem, que la gent es queixa del post-rock. Moltes cançons. Que totes les cançons de post-rock és com un crescendo, saps? Que comença molt fluix, llavors arriba al pico, llavors potser cau i torna al pico i totes les cançons són així. I és molt difícil al post-rock trencar aquesta dinàmica i no oferir-ho, saps? Però, bueno, no passa res si ho fan, saps? O sigui, es pot fer i queda maquíssim, o sigui, no hi ha cap problema. A mí no me importa tampoco. Saps? L'únic que sí que algun cop pues, es podria canviar l'estructura, ¿no? Pero, joder, que esta cançó, preciosa, tío. ¿Y os gustan bandas en plan que las canciones son todo el rato lentas y bonitas? En plan, Explosions in the Sky tiene canciones que son todo el rato... Sí, a mi todo m'agrada. el rato. Sí. Moltíssim, sí, sí. Me flipan. A més, una cosa que té xula Break My Fucking Sky és que sempre està basat en coses còsmiques i tal, saps? Rotllo d'espacio i tal. El rotllo God is an Astronaut, per exemple. ¿Cómo que està basat? ¿Qué vols dir? Porque no hay letra. No hay letra, pero, o sea, a mí lo que me evoca... ¿Los títulos? A mí lo que me evoca y todos los títulos y todas las portadas son de eso, ¿sabes? Vale. Yo soy un poco tonto, hay que quererme. No, a ver. Pero hay que quererte como eres. Exacto. Si te escuchas toda la discografía, verás que el leitmotiv parece que es esto. Cosmic. M'ha agradat molt. Me n'alegro. A mi també. Next. Si pilles una així, però... Home, next no, tio, espera un moment, joder, anem a comentar una mica. Bueno, tampoc no cal allargar, però... Jo, per exemple, volia dir, com a... Bueno, que, hòstia, avui estava mirant un paper, no, paper tampoc, com un article científic i tal, de l'espai, i m'he quedat bastant pillat, tio, amb les coses que he llegit que els científics esperen fer d'aquí pocs anys. Tenia a veure amb forats negres, el quart estat de la matèria, el llum líquida, que ens permetria transportar-nos, coses així. Wow. I, hòstia, doncs això que passa és que és així en plan d'espai i tal, doncs... O pots escoltar el que diu el Miguel Bosé pel Twitter, no? Sí, anava a dir. Però saps que hi ha una connexió? Hi ha una connexió entre el que diu el Bosé i el que diu el Martí, perquè el quart estat de la matèria, si no vaig errat, té un nom compost, o sigui que és com fluid o estat de no sé què, Bosé. Són els cognoms dels dos científics. I justament llegia això i vaig llegir lo del Miguel Bosé per Twitter i vaig dir, ja està tot connectat. Puto Bill Gates y el coronavirus, ¿sabes? Es muy fuerte que una persona con tanta influencia, con seguidores, con fans... 3 millones de cuando followers. alguien dice... O sea, una persona de esta categoría, cuando dice algo, la gente se lo cree porque tiene seguidores y hay gente que le quiere, o sea, por su arte. Es muy fuerte que una persona como él, que yo supongo que está en un contexto intelectual, pues normal, ¿sabes? Pero... O de drogues, Dani. No, és que si no són les drogues jo no m'ho explico, perquè on ha vist aquestes coses? ¿Y por qué Los nanobots, tío. inventas? ¿Por qué no Flotant a l'aire. fake news todo el puto rato y estás ahí en plan antivacunas? ¿Pero de qué coño estás yendo? Estás atrasando el desenvolupamiento científico, hijo de la gran puta. O sea, no puedes hacer eso, tío. No I la setmana que viene especial Miguel Bosé. Oh, yeah. Imagines, tio. Fem karaoke, tio. Sí, El diablo s'ha escapado. No. ¿Sabes? No. Va, ara No, toca tralla, llavors. Qui vol venir? No, però ara que Jo no. estem a Spotify i estem a iVoox, que això ho hem de dir, que per la gent que no ho sàpiga. Oh, Si estàs treballant en un joc que no pots estar pendent del vídeo, doncs fota't un Spotify o Suscríbanse. Google Podcast o no sé què més. És No? que van ser només. Les principals plataformes, menys iTunes, per coses tècniques, però ja arribarà, perquè tarda molt, però ja arribarà. Dadle a la campanilla y... Denle aquí, saps? Exacte. Si te ha gustado este vídeo, no dudes en... Molt bé, dius. Va, anem. Donacions al Patreon, saps? Que encara no el tenim, però estaria bé. Sí, que el Patreon nos pague la licencia de Zoom.
Mira, saps? Això estaria bé. Decidint coses aquí. Molt bé. Vinga, Dani, fot-li. Tráyote. ¿Yo? Vinga, Daniele, fot-li. Vale, pues... O si vols acabar tu, la història, com tu no, vulguis. mi chapa va a durar poco. Yo os quería hablar de lo que es el PMA. Y como no, me habéis preguntado antes, ¿qué es el PMA? Bueno, ya lo dirás antes. ¿Qué enfermedad es esa? ¿Qué enfermedad es esa? Jo pensava que és com el PMI, que és un títol de Project Management, saps? Pues és PMI. Ahora os vuelvo, me encanta, soy muy Tolkien ahora, no es que esté obsesionado con Tolkien, pero quiero Nice. meteros Lo estás. en la atmósfera de lo que... El PMA es una manera de vivir, es una mentalidad. PMA es Positive Mental Attitude, ¿vale? Dentro del hardcore punk estamos muy acostumbrados a ver actitudes autodestructivas y críticas con la sociedad. Entonces, el mundo es hostil. Esto es real, el mundo es hostil. Y cuando tú eres joven, cuando tú eres joven, no estoy diciendo que sea un movimiento para gente joven, sino es muy fácil que te atrape cuando eres joven, por lo que voy a explicar ahora. Cuando tú vives en un barrio de mierda, tu familia es una mierda, es estructurada, la droga está siempre presente ahí, tu barrio es un puto agujero, tu colegio es lo puto peor, odias a todos tus compañeros y lo único que tienes es la música, porque es el único espacio en el que te sientes seguro, en un puto concierto, pegándote codazos con compañeros o desconocidos o que acaban siendo conocidos o que acaban siendo amigos. De golpe viene alguien con el PMA. ¿Qué es el PMA? El PMA, Positive Mental Attitude, es el movimiento dentro del hardcore punk. Generalmente está muy vinculado al straight edge, ¿vale? Porque son siempre los que tienen un mensaje, que el PMA es un mensaje, ¿vale? Tiene un mensaje que decir que todo va a ir bien, pero el todo va a ir bien no es un todo va a ir bien en plan hippie, tranquilo, relájate, que todos somos felices. No, el PMA está hablando de que el cambio empieza dentro de ti para que la sociedad cambie. Y está muy guapo todo el mensaje del PMA. Y ahora os quiero leer un par de cosillas. La actitud mental positiva significa responder positivamente a todas las situaciones de la vida. Y eso significa que creer firmemente que todo en este mundo es bueno, ¿vale? Pero esto parte de dentro de uno mismo. El PMA significa que la felicidad y la infelicidad son definidos por nuestras suposiciones o no dependen de lo que nos enfrentamos fuera de nosotros mismos. De ahí sale el refrán de nuestra actitud decide nuestra altitud. Entonces, todo el movimiento este de PMA está muy guay. Leer el mensaje, las letras son lo mejor, te incitan mucho a cantarlas, porque son himnos todo, es en comunidad, en la comunidad hardcore, por decirlo un poco. Y es un movimiento súper positivo y que a mí personalmente me ayudó mucho de adolescente. O sea, dentro de un mundo hostil, dentro de un mensaje, dentro del punk, que todo es una mierda, no sé qué, letras como lucha por ti, lucha por tu vida, todo está adelante, confía en tus amigos, sé bueno, te entiendo, el mundo es una mierda, pero tenemos que pelear para que todo sea mejor. Toda esta actitud positiva a mí me ayuda un montón. Y es algo que es curiosamente que con los años lo he perdido un poco porque me he vuelto un poco emo. Pero bueno, hay quienes empezaron, voy a lanzar aquí, quienes empezaron un poco todo este rollete desde Washington DC fueron nuestros amigos Bad Brains. Que si nadie los conoce, es un grupo... Espera, torna a enfocar, que no os veo, tío. A ver. Vale, ahora está enfocando, a ver. Bad Brains. Vale. Son muy guays. Tiene una canción que se llama Attitude dentro de este disco que la letra es súper bonita. Y me ha costado mucho decidirme por alguna banda que dentro del punk lancen mensajes positivos y que traten de una manera encauzar a la juventud hacia cosas buenas, hacia hacer algo con su vida, no entrar en la droga y movidas así. Mola. Y ser buenos con la comunidad y cero violencia. Y me ha costado un montón, es que hay un montón de bandas, tíos. Los más grandes, pues seguramente Alex los conocerás, que serán la Biscuits, Jet of Today, Seven Seconds, sí. H2O, Change of Strength. Ah, sí, H2O, sí. ¿Me suena uno? Me suena uno. Hostia.
Claro que et sonin H2O. Però... Bueno, perquè van anar rasmatats, només ho sé per això. Ah, vale. Mi banda favorita de rollo PMA son unos japoneses que se llaman Kemuri, que es muy guay todo lo que dicen, y Good Clean and Fun. Pero m'encantaven, tio. Era mega fan d'aquesta penya. Son brutales Good Clean and Fun. Pues hoy vengo con Betrayed, que supongo que es algo que nadie conoce. Betrayed nace de dos bandas, Champion y Carry On. Son dos bandas straight edge muy fuertes. Pues hicieron una banda aparte para potenciar el PMA dentro del movimiento straight edge. Pues generalmente yo bebo alcohol desde los 22, 23 años. Y yo llevo camisetas de straight edge y tal. Pero me gusta mucho la canción que os voy a pasar ahora. ¿Eres straight edge, Dani, o no? Sí, lo fui. Ho vas ser? Vale. Lo fui. Explica. Bueno, començar a veure als 22 anys s'arriba tard a la festa, també t'he de dir. Llegué muy tarde a la fiesta. Vale. No, Perquè no sàpiga què és straight edge. Vale. Straight edge es otro movimiento dentro del hardcore punk que lo que es que tú no te drogas, no tomas nada tóxico, ni veneno para tu cuerpo. Veneno puede ser, pues, yo qué sé, fumar, malas conductas. Incluso hasta el sexo se considera... Sí, els més hardcore dels hardcore eren del val abstinència sexual. Mira, I són veganos, per general, són vegans. El straight edge, no quiero ser un chapas, no soy un experto del tema, pero literalmente es no drogas, no alcohol y follar solo por amor. Es un puto Jedi. És un buen resumen. Jo sempre vaig pensar que és una miqueta com una secta, saps? Una secta cristiana dintre del hardcore, saps? No, pero luego están los hardliners, que son la gente que trae la negatividad dentro del movimiento straight edge, que son los que generan la violencia, los que atacan a la droga, dentro de un concierto, si ves a alguien que está bebiendo, pues le pegas una hostia. El hardliner es lo que trae un poco lo chungo, pero bueno. Siempre hay violentos y mamarrachos en todos lados. Són com els de la CUP de... No! Seria més aviat com Arran, en tot cas. Yo soy Arran, Dios, calla, Arran, quina vergonya, tío. Vale. Entonces, ahora vamos al tema. La letra que os quiero pasar es difícil de entender, pero realmente el mensaje que está dando, yo creo que el artista se lo está diciendo a alguien que tiene el camino perdido y le está diciendo que retome el camino. A mí esta canción me ayuda un montón de joven, o sea, por eso os la quiero traer, ¿vale? Y lo que dice la letra es, llevas una vida joven y está llena de dolor, no te puedo culpar por nada de lo que te ha pasado porque tu vida ha sido abusos y enfrentarte a cosas duras y sin ninguna dirección. Y así es como me sentía yo cuando escuché este tema. El camino en el que estás no lleva a ningún lado y lo sé porque he recorrido el mismo camino y la pregunta que me hice, ¿esto me ha ayudado en la vida? Esto yo con 20 años lo escuché y flipé en putos colores. Y me encanta este tema. Y de verdad, sé que el mundo del hardcore punk es un mundo de poco virtuosismo, poca calidad musical, no entiendo, pero yo me sentía parte de esta comunidad. Y escuchar estas canciones con estos mensajes dentro de un mundo que siempre todo es una mierda, todas las canciones que escuchas son quejas, a mí el PMA me ayudó muchísimo de quinceañero y ahora os voy a pasar el enlace de Spotify porque no lo he pasado y es Betrayed Understand, es un tema real, yo creo que con el background black metalero que tenéis os va a molar y hasta aquí mi chapa de hoy. No quería... Interesante. Bueno, solo que hay luz al final del túnel. Y ya está. Y es algo que yo he perdido con los años y quiero volver a recuperar y me he encontrado con eso. És com la versió punk de ser incel, ¿no? Perquè veig Sí, això. correcte. Pero esos son misóginos, cabrón. You live,
Ay, qué bonito. Mola. Está bé. Es que el estribillo final es, solo tienes que seguir buscando y todavía creciendo y todavía jodiendo, todavía perdido, desesperado por respuestas. Es que este mensaje es la hostia. Luego hay bandas muy guays. Es que la mentalidad PMA es muy divertida. Y el resumen, voy a citar a una banda argentina que se llama Happy Lora, que si tenéis oportunidad de escucharla, porque las letras son muy cachondas, a hardcore punk. Yep. Solo hay una vida, caguémonos de la risa. Y esto es, no importa cómo seas ni quién seas, sé tú mismo y vamos a pasarlo bien. Està muy guai. I ja està ahí mi xapa. A mi m'ha agradat perquè, bueno, és un estil que m'agrada. I és veritat que l'escoltava molt més a l'institut. Curiosament estic tornant a l'old school hardcore ara últimament, perquè de fet ara m'han convidat a tocar en un grup de punk i he dit, bueno, va, saps que ara que estic reprenent el tema de guitarra des de fa un any i hòstia, saps, tornar a tocar ràpid i malament i brut m'està costant molt. O sigui, la velocitat de canell de la mà dreta, hòstia, m'està costant moltíssim, però tocar hardcore bàsic com Minor Threat, ¿vale? Per exemple. Però, sí, no, jo no coneixia Betrayed, però és el que dius, veig molt les influències aquesta de Good Killing Fun, per exemple, que era un dels meus grups preferits de l'època. És un grup que se'n fotien de tothom. O sigui, realment és que se'n fotien de tothom, però de rotllo positiu, no? Sí. També he de dir que el positive hardcore em xirria bastant. O sigui, jo que busco precisament que en la música m'aporti sentiments més aviat d'agressivitat, sentiments negatius, música depressiva, música, no sé, saps? Amb sentiments negatius, la música amb sentiments positius no m'agrada. I la vez aquesta hardcore amb sentiments positius se'm feia molt raro. O sigui, realment havia de ser algo molt concret. Però, bueno, clar, en el teu cas a tu va ajudar. Pero entenc que molta gent l'ha ajudat al d'això. A mi m'ajuda mucho, mi infancia ha sido muy difícil. Sí, ara dic una cosa de noob del punk, però com es distingeix el hardcore i el punk? És per la velocitat, ¿no? Yo me lo tomo de una manera. El hardcore es punk americano y el punk es inglés y europeo. ¿Sí? Hostia, no. Me lo tomo así ya, porque lo que venga de Estados Unidos siempre va a ser hardcore. ¿Sí? Lo van a etiquetar así. Yo creo que es una nomenclatura y yo prefiero llamarlo hardcore punk porque todos estamos, es un poco el mismo rollo. La velocidad da igual. O sea, si nos ponemos tan puristas con la velocidad, pues una canción que alguien diría, pues esto es punk, otro dirá, por la velocidad, dirá, esto es crust, ¿sabes? Jo simplement és que tenia més una certa nivell de velocitat i una miqueta més potser de distorsió o inclús les veus, saps? Vull dir... És que en quin moment... Per mi la diferència seria Venom és punk i black metal és hardcore, perquè ens entenguem. M'explico? O sigui, Venom senta com totes les bases, i són com l'originador d'un estil, i tot el que ve després, una miqueta... Sé que no és un gran símil, però no estic en les meves millors contraprestacions mentals. Avui espero que podeu apreciar el meu esforç. Yo creo que el punk es el hardcore. El hardcore es el punk americano y me quedo con eso, porque... és com lo llaman así i me da igual. Interessant. Jo et volia preguntar si en aquests concerts la gent fa mosh pit i tal. Se suele más, todos se empiña a subirnos encima de todos, ahí liarla, a cantar con el cantante, porque como que incita la canción a eso. Estos estribillos de no, con mucha peña cantando es cuando la gente tiene que participar. No hay hostias, no hay violencia. Es un movimiento antiviolento y es muy inclusivo. Està molt guai. I molt sovint en els concerts aquests és el mateix grup que baixa a l'escenari. O sigui, hi ha grups inclús que refusen la idea de tocar en un escenari i volen tocar al mateix nivell que el públic. Això mola molt. Molts concerts de Cinder eren al mateix nivell o el cantant es fotia i passava tot el puto concert i me'n recordo tot el puto concert enmig del públic. I ja està. Sí, en el Rock and Roll. Sí, mitiquíssim. Pues estic content, tio, que existeixi això. No ho coneixia i... Jo us animo... Us estem culturitzant a base de punk, eh? No. Mira, és el primer cop que tinc interès pel punk, sincerament. Yo de verdad, yo sé que es un rollete que no musicalmente no podemos extraer mucha cosa ahí, pero hay mucho mensaje y yo considero que el mensaje es importante. I el que... O sigui, és molt fàcil, quan tens molta merda al voltant, caure i no te n'adones i a sobre és legítim que caiguis, no?
però l'esforç de no només aixecar-te o intentar doncs, aixecar-te cada cop que caus, perquè no és fàcil, sinó que a sobre vols donar un missatge positiu per la gent, saps? Molt apreciable, sincerament. Hi ha molta cultura en aquest subgènere, bueno, més al hardcore. Jo, de fet, no coneixia tant no sabia que tenia el nom aquest, no? MMA. Però sí que és veritat que dintre de la cultura del hardcore hi ha una cosa que a mi m'agradava molt, ja sabeu que a mi m'agraden molt les versions, però es paga molt tribut a el que solen dir Songs That Save My Life, no? O sigui, molt comú que els grups toquin, que al final toques cançons de 30 segons, un minut, toques 40 cançons per concert i toques 5 o 6 versions fàcilment de cançons que t'han inspirat molt, que formen part del teu setlist. ¿Vale? I, hòstia, a mi això sempre m'agrada molt perquè t'expliquen la història. Hòstia, aquesta cançó em va marcar molt per tal. Clar, en un concert de metal és més difícil que això passi, perquè, clar, tens cançons de 7-8 minuts, al final en una hora en pots tocar 5 o 6. Aleshores, sols tocar més repertori propi, però en els concerts de punk passa molt això, que expliques molt com t'han marcat les teves en les teves èpoques, doncs, hòstia, adolescents, per exemple, o diríem aquí, Brooklyn Fan, o el que sigui. I això sempre ho he trobat interessant. Está guay. Qué guay, tío. Muy bien. Voy a abrir la puerta a la gata, ya sabéis que es ciega y está maullando todo el rato. Está ahí. Diciendo, ¿por qué no puedo pasar? Pues es, bueno, ahora la abro. Es complejidad de la vida. ¿Qué brujería es esta? Ya. Molt bé. Continuem, pues. Pues canvi de registre, no? Jo, si em permeteu un parèntesi, he començat una sèrie que es diu Halt and Catch Fire, que a part d'agradar-me molt perquè va dels anys 80 i 90 de quan va créixer, bueno, és com una empresa d'ordinadors, vull dir, a vosaltres us molaria i tal, perquè és que intenten fer un ordinador similar a IBM i tal, i després descobreixen una mica l'internet i no sé què. I bueno, a part d'això, hi ha una programadora, que és una de les protes, que es passa el dia escoltant punk. I escolta punk dels 80, suposo, o 90, perquè tota la música deu ser d'allà. Ja us passaré hi ha una llista a l'Spotify que l'he estat escoltant i m'agrada, tio. I no sé què m'està passant. No, que devien haver dit, escolta punk, i devien passar Escape, saps? Ja. La polla, saps? Jo tenia un disc d'Escape, Vale, passo el... Vale. Bueno, Gerard, però vigila, Sí, vigila, perquè ara tota la reputació que t'has construït fins ara se'n pot anar a la puta merda, saps? La pròxima és compensar una certa paura com aquests dos. Exacte, sí, de cop i volta, saps? El proper dia t'apareix amb una cresta, saps? I hauràs de deixar negre i portar blanc o colors. Colors, sí, exacte. Colors. Molt bé. Vaig jo? Sí. Cançó chill, vale? Pues ho he improvisat una miqueta mentre estàvem pensant, però hi ha una cançó que em flipa bastant que es diu Fuck You, vale? Que és una balada irlandesa. Està inspirada en la... Quina guerra mundial? El 1916 seria la Primera Guerra Mundial, no? Perdoneu la meva ignorància. No, és el 1914, no? Bueno, doncs aquí hi ha Easter Uprising del 1916. És on comença i acaba, suposo que devia durar, sí. Sí. I bàsicament aquesta cançó és com el que se'n diu un lament dintre del que és la música tradicional irlandesa. Hi ha bastants camins de música tradicional irlandesa. A mi sempre m'ha agradat molt, però bueno, algun dia ho explorarem amb més profunditat. I aquesta cançó en concret encoratjava els joves que anaven a lluitar a la guerra lluitar per la causa d'Irlanda, no per a l'imperi britànic. Aleshores, hòstia, té com aquest to patriòtic. No sé, dintre del tema nacionalitats i tal, no soc molt creient en tot això, però sí que és veritat que tot el folklore irlandès és una cosa que m'ha tret bastant, no? El folklore irlandès i escocès, en particular, tant musicalment, no sé, també vaig créixer molt d'aquesta música a casa, per exemple, i per això m'agrada, doncs, avui en dia escolto tant cançons tradicionals irlandeses de tant en quant, com grups que tenen molta influència. L'exemple més clar, Dropkick Murphys, per exemple, és un grup de punk que són de Boston, però mesclen molta mitologia folklore irlandès. En aquest cas, és una col·laboració entre Sinead O'Connor, que segurament la coneixeu per la famosa versió de Nothing Compares to You, si no recordo malament, amb un grup que es diu Chieftains, no sé qui són. The Chieftains? Jo no sé qui són, no tinc ni idea.
Home! Aquí va ser... I qui són? De la Seu, tio. Qui són? Home, tio. Martí, parla. Qui són? No, en tot cas després. Digues. Val, doncs no, ja està, vull dir, no tinc molt més a dir. M'agrada, és una cançó molt chill i sobretot amb la veu d'aquesta noia que és preciosa, vull dir, és d'aquestes cançons que la poses i quan entro en trance, saps? És d'aquestes cançons que quan l'escolto... Ojo que con el folclore irlandés yo puedo llorar, Aquí... Ojut. Jo m'he quedat amb lo de que no creus a les nacionalitats. Ja et veia per riure. Per què? No, res. Perquè voto la CUP. Bueno, és una de les coherències que tinc, però és igual. Però no ho faig pel tema independència, ho faig per... Ah, no? No, jo sempre ho he dit, jo soc anti-Espanya, saps? Vull dir, jo no soc pro-Catalunya, jo soc anti-Espanya, per tant... No, a veure, voto la CUP perquè va sortir per Cicata. Ja, no? No hauria d'haver tret el tema. Ja. Exacte. Corta que esto es muy verde. Las banderas son trapos de colores, ¿sabes? Exacte. Bueno. Ja sé quina és. Squadrons pass me by. No pipe did hum, no battle drum did sound its loud tattoo. But the Angelus bells o'er the Liffey swells rang out in the foggy June. Right proudly high in Dublin town hung they out the flag of war. 'Twas better to die 'neath an Irish sky than at Sublour Sudell Bar. And from the plains of Royal Meath strong men came hurrying through, while Britannia's Huns with their long-range guns sailed in through the foggy dew. The bravest fell and the requiem bell rang mournfully and clear for those who died that Easter tide in the spring
Carai, que bonic. Quan has dit música irlandesa m'imaginava balls, ja saps. No, Però, joder. suposo que he donat la pista quan deia allò del tema del lament i tal, però sí, ja ets tipus. Conocía la canción, pero no conocía la versión esta. Sí, Molt hi maca, ha bastants grups. De fet, he mirat a la pàgina de Wikipedia i hi ha bastants grups. De fet, em sembla que Quimaira, la tenen en un CD, Jack Panzer, i no sé quins altres, tenen bastants grups de metal i així coneguts. I, hòstia, no tenia coneixença de tot això. Mola, mola. Joder, molt guai, l'arpa aquesta que va sonant. A mi el que m'agrada, una cosa de particular de les cançons irlandeses, la veu de les dones. De fet, no sé si sereu fans, però un dels meus primers grups de rock va ser Cranberries. Vale? I, hòstia, clar, la veu de Dolores O'Riordan és espectacular. Hi ha molta gent que no suporta aquests trencaments de veu, no sé com es diuen, però és molt tradicional en la música irlandesa. Aleshores, clar, quan vaig sentir aquesta cançó, aquesta en concret, em sembla que em va sonar a Spotify el dia que va morir Dolores O'Riordan. I aleshores, hòstia, la connexió que vaig fer allà va ser com, buah, brutal. I ja està. I per això me la vaig guardar com una de les cançons que diguen favoritas, ¿no? A mí me gusta mucho, tío. Es que no sé qué pasa con el... Bueno, sí que sé lo que pasa, pero bueno. Concretamente esta canción juega mucho con la melancolía y con la alegría. O sea, es como de golpe es todo muy triste, pero vamos a ser guays. Y de golpe no sé, me atrapa un montón el rollo folk irlandès i escocès, a mi també. O sea, sí, veig el que dius tu, no? La bona aquesta que té és com trista, melancòlica i de cop i volta fa com aquestes pujades de veu que té i porta més epicitat, no? Porta més a un to més èpic i potser allà, no sé, jo perquè no tinc ni idea, però segurament hauria de sortir algun de vosaltres dos, dir, ara passa a acordes mayores, saps? I ja està. Sí. Falta la Júlia. No, però és el Dani qui diu sempre allò dels acords menors i majors. Sí, soy yo el que habla mal. Y tengo un problema con los instrumentos de viento, ya sean grallas o gaitas, que me resultan siempre épicas. Da igual que la canción sea triste, es siempre puto épico. Cualquier instrumento de viento, flauta, gralla, gaita, lo que sea, acordeón incluso, o sea... Flauta dolce. Hombre, un acordeón épico... Fintrol. Fintrol, dice... turisas. Turisas. No, tío. Hay dentro del folk irlandés. Me flipa. O sea, dentro del género, no estoy diciendo que... No, dentro del género de folk irlandés, los instrumentos de viento, todos me fascinan. Todos. A mi que em fa aquesta de la Sinead, o com es pronuncia. Sí. Bueno, jo sabia d'ella que bueno, de tant en sota les xarxes socials i pues, realment no està diguem, emocionalment aquesta noia. I el que has dit doncs, dels altibaixos, a mi no té relació, però el que sí que ella doncs, té un trastorn pel que es veu doncs, bipolar, bastant heavy. I no ha tingut una vida, ara està llegint perquè tenia interès per la seva vida. I, hòstia, està llegint i no ha tingut una vida fàcil. I... és com tip MA. Li podem recomanar, no? Segurament. Que s'animi, hombre. hombre. Quan escolti aquest episodi... Anima't, tonta, vinga, anima't, joder, que no passa res, vinga, tira. Hay una canción de Sinead O'Connor que colabora con una banda de punk rock, No Use for a Name. ¿Sí? Os la voy a pasar esta noche. Es muy bonita y la canta ella entera. Muy bonita. Yo la conocí ahí. Yo vivía en mi puto mundo burbuja y bueno. No conocía eso. La pondremos en los comentarios de YouTube si llegamos a las 100 a las 100 likes. No. Brutal. Ahora viene Traya, ¿no? Trayote. Ara fa inclús com mal toca, d'això. tio. Bueno. Tremendo cumbión. Trayote loco. Pues sí, jo porto un grup que vaig descobrir l'altre dia. Bastant guai. Sí, es diu Iron Maiden. ¿Qué? Ah, És broma. Em volia fer el... Yo me lo hago todo, tío. A mí me la cuelas enseguida, ¿no? Puedes hacer Edgy eso. cunt, em volia fer. Bueno, no edgy de straight edge, sinó edgy de edgy. Porto Void Omnia, un grup de black metal
black metal, suposo, Sí. podem dir. Però més de ritmes ràpids, bastant semblant a Sargeist, pels que conegueu Sargeist. Tenen només un CD, el CD no està mal, però aquesta cançó la trobo d'aquestes que no has de pensar i no fa falta conèixer els lírics ni res de res. Te la fots, la gaudeixes i ja està. I després passes altres, saps? Però la veritat és que està molt bé. PMA, ¿no? Black Metal és PMA. Vais a reír todo el día del PMA, Com amb Discharge, Dani, saps? Vull dir... La confiança de... Bueno, ja. Com portes contingut, ens posem amb tu, saps? Exacte, sí. És el que hi ha.
Caram. Vaya final. Sí, no? Acaba como un orgasmo no cumplido, ¿sabes? Es como... 7 putos minuts. I l'han passat volant, tio. Saps? Tenías razón, Martí. O sea, escucha la puta canción y tira, y vuela. Com, Increïble. bueno, estàs aquí, tal, i ja està, no té més. És el de més. Però és la típica cançó que, per exemple, em motiva molt per estar al gimnàs, saps? Vull dir, sobretot a la bici estàtica, em poso molts CDs d'aquest estil per llegir. Em poso l'e-book i apa, saps? Amb el Kindle i el llegim, metal la saco. No, perquè et marca un tempo, diu, estralla, saps? Vull dir, no? Sí, estava pensant en tu que no, el cap, que no et ressonés com trompetes de l'infern, saps? Una mica de ressaca o alguna cosa així. Hemos No, pasado porto bastant bé, d'això. de querer hacer un mundo mejor a destruirlo todo. O sea, está muy bien. Sí, sí. Jo soc més de destruir tot. Em sembla bé. Ahora quieren salir a quemar iglesias, no sé. El Sí. PMA a la mierda, ¿sabes? A mi m'ha molat molt, però bueno, és una miqueta en la línia que deia l'altre dia, que a mi m'agrada molt, el black, molt matxacón i molt punky en aquest aspecte, saps? Vull dir, o les merdes dissonants que vaig portar al principi del podcast. Algun dia tornaran. Hantifax, no sé com es deia. Hantifax, sí. Hantifax o alguna cosa així. Però ja està, no té més història, la veritat. A mi m'agrada molt. Mola molt, però jo és que si no ho dic rebento. És que és igual que Sergeist. És que vull dir, us escolteu el Let the Devil In de Sergeist i és exactament igual i el van fer 3 anys abans, saps? Vull dir, Ya está todo inventado, no pasa nada. no, pues sí que passa, tio. Vinga, vull polèmica, vinga. Bueno, ara no hauries passa? escoltat aquest tema, tio. Eh? Ara no hauries escoltat aquest tema. Si Sergeist no hagués existit, si Boy Domnia no s'hagués potser inspirat. És que a mi no em cal aquest tema. Bueno, però està la merda. A la puta merda del PMA, hòstia santa, ja. Com un déu. No, Gerard no és PMA. No, jo nunca. Però bueno, una cosa que acabo de veure per Metalachus, que m'ha agradat bastant, és que ho porta Vendetta Records, que és qui porta Bucari, que és un grup que em va agradar molt el 2019. Va estar al meu top i algun dia us ho porti, segurament. I, de fet, mola molt perquè, ja us ho explicaré. Hype! Sí, aguanta i ho diràs. Sí. Vendetta Records, m'agrada. Vendetta! Sí. Són americans, no sé per què es diu Vendetta, però sí. Vendetta. Pues molt bé, genial. No són americans, són alemanys, perdó. La discogràfica. Igual és un altre tipus de vendetta. Hora y media ya. Yo creo que si quieren decir adiós y like y subscribe, hasta ver. Subscribe i like! Record. Us sembla bé? Si no, no. ¡Espartaco! Si no lo largo, Que tenía algo aquí y yo a tope con todo. Tope. Yo no. Equipo. Amor. Oye, PMA. No, tio. Sí, jo m'oblidava de dir alguna cosa. En el podcast que he estat abans amb els fotògrafos han dit de quedar tots al Sonora el divendres. Si voleu venir, convidats esteu tots i qui ens escolti. El Sonora el divendres. Dios. Bueno, yo creo que hasta aquí puta madre, ¿no? Puta mare. Molt bé. Un podcast... Salut i soroll. Ha sido altibajos. Sí. Y fuck the life. Nos vemos. Fuck y love. Pur Ala. metall.